primeres fogueres i primers tocs de campana a l'ermita de Sant Hilari. Tot i el fred, alguns van arribar ben d'hora a peu o bé amb bicicleta. Una queixalada per agafar forces després de la caminada i a buscar llenya per fer foc. A l'era, la paradeta dels tradicionals càntics de Sant Hilari, aquest any amb la novetat del dibuix de l'ermita. El Montseny ben nevat al fons era un senyal més de que la temperatura era força baixa, un clima que, segons l'organització, explica l'afluència de gent a la plec d'enguany, força menor que la dels altres anys. Ahir de matí això estava ben blanc, nevat. Nosaltres estàvem mig... Bueno, perquè es fonia, si no és fos o és augmentat, hauríem suspès. Però no, el temps es va començar a anar fonent i vam poder continuar. Ara avui de gent, esclar, el fred, estem a dos sobre, ara, en aquest moment, dos, tres positius. No és gaire simpàtic per estar-se aquí. Que és Sant Hilari, és la plec. La plec és amb sol i fred, això és la festa. Faci fred o calor, la tradició és la mateixa. De fet, des del 1985, que no suspèn la plec. A les 11, el mossèn de Cardedeu, Francesc Jordana, va arribar per oficiar la seva primera missa de Sant Hilari des que va ser signat al poble. Dins l'ermita, la pubilla preparava la seva lectura i els feligresos anaven prenent lloc en la petita església. El foc de la fira, que ara fa un mes es beneïa la mateixa ermita, va tornar al seu lloc d'origen per encendre el canelobre de Sant Hilari. Que un dia fou baixada fent el camí del poble a Vall del Rieral, avui n'és el dia per a ser retornada, perquè la guardi el sant fins un altre Nadal. Tant l'hereu com la pubilla van llegir dues pregàries que van anar seguides dels tradicionals càntics religiosos. Tot en honor a Sant Hilari, un doctor de la ciutat de Poitiers, França, conegut per la seva lluita contra diverses heretgies del segle IV, que negaven la identitat de Jesucrist. Contra aquesta heretgia va estar lluitant Sant Hilari durant tota la seva vida. Va costar molts anys, molts anys, molts anys d'esforços per aconseguir superar aquesta heretgia. Precisament, els goigs de Sant Hilari, el darrer cant de la celebració, exalcen la figura del sant i doctor de l'Església.